que comporta estudiar a Sant Pau, el fet d'estar en un hospital amb tanta història, l'empatia, els meus professionals, tot l'equip i el fet d'estar a una fira de referència i amb tant valor com aquest. Ver el rol de enfermería, ver el rol de acompañar al paciente y además tener todos esos conocimientos para poder ayudar a la persona al día a día es lo que me ha motivado muchísimo, y ser una razón que una persona sonríe en este momento difícil, pues me alegro que pueda ser una razón de esto. Bueno, jo vaig tindre una experiència d'algú personal amb un familiar meu i vindre a visitar aquest familiar i veure les infermeres com cuidaven d'ella, com la deixaven sola en cap moment, doncs em va inspirar per poder ara ser infermera.